Bona vesprada i benvinguts tots a aquesta exposició. És el producte final després de tot el treball del primer trimestre i, com veieu, tenim una sèrie de fotos que qui millor per explicar-nos-lo que els mateixos realitzadors d'aquestes fotos, que són els nostres alumnes. I tal com vam explicar en el seu dia, una de les principals coses que volíem treballar era la competència comunicativa oral i, com a exemple, la presentació d'aquesta exposició, que els mateixos presentadors van ser els mateixos alumnes. Per tant, cedeix la paraula ja directament a l'alumne que ens va introduir la presentació que tenim ací i esperem que vos agrade i que disfruteu del treball que hem fet durant prou esforç i durant aquests 3 mesos tots els nostres alumnes i els vostres fills. Gràcies per venir. Benvinguts a tothom, soc Paula Gilabert i aquests són els meus companys del programa d'extensió cultural de l'institut. Durant aquest primer trimestre hem estat treballant en el projecte Itatell, Mendar un conte. És un projecte en el qual veureu clarament uns contes que destaquen un aliment representatiu d'aquestos. En primer lloc, vos explicaran els alumnes de segon d'ESO, el primer d'ESO, el conte de la Blancaneu, destacant la poma com l'aliment principal. Després seguís els alumnes de segon d'ESO la caputeta vermella, donant-li importància a la coca de llanda. Hansel and Gretel serà explicat pels alumnes de quart d'ESO pel seu famós xocolate. I, per últim, un petit grup d'alumnes de primer i segon d'ESO vos explicaran tot el procés que hem estat fent amb molta estima durant aquest primer trimestre i no res, que esperem que siga del vostre agrado. Gràcies. About the tale of the Snow White and the Seven Dwarfs. These are the pictures that we took during the photography workshop. We can see the apples connecting with the tale. We have done these photos carefully and the teacher helped us. Bona vesprada, el meu nom és Natàlia. Vaig explicar el treball que hem fet sobre el conte de la Blancaneu. Aquestes fotos són les que hem fet al taller de fotografia. Podem veure la relació del conte amb les pomes. Hem fet aquestes fotografies amb molta cura y amb l'ajuda del profesor. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Laura. Voy a explicaros el trabajo que hemos hecho con el cuento de las Blancanieves. Hemos hecho estas fotografías en el taller de fotografía. Hemos hecho estas imágenes en el taller de fotografía. Estas son algunas de las versiones de los nombres de los enanitos. Pero entre mi clase hemos elegido la principal, que es los días de la semana. Students of second of ESO. We are Angela, Pepe, Aitana and Maria. In this picture represent the characters of Little Red Riding Hood. The ham represents the world. The plum represents the grandmother. The piquillo pepper represents the Little Red Riding Hood, and the forest and the landed juice represent the forest. Nosaltres hem treballat sobre el conte de Caputxeta Roja. Aquestes imatges que podeu veure representen elements i personatges del conte. El pimiento piquillo representa Caperucita Roja. El jamón representa el lobo. La ciruela pasa representa la abuelita. Y la lechuga representa el bosque. Y por tanto nuestro ingrediente principal es la tarta, que degustaremos representando el cuento. We are students of 4th of ESO, and we are Laura, Paula, and Paul. Here you can see pictures relating to the tale Hansel and Gretel.
because some of them represents the House of the Wits and others had chocolate, the main ingredient of the tale. Some photographies were taken in a photography workshop and others on a cooking workshop. As you can see, we are going to eat hot chocolate, representing the house chocolate. Així podem veure algunes fotografies relacionades amb el conte Hansel and Gretel. Representen alguns dels elements de la casa de la bruixa y altres que tenen xocolata, l'ingredient principal del conte. Algunas las hicimos en el taller de fotografía y otras en el de cocina. Después beberemos chocolate, que representa la casa de chocolate de la bruja. Buenas tardes. Hello, good evening. We are Sara, Nacho and Alex. In these photos you can see how we work on the Finally project in Instagram. First, we took the photos and upload them in Instagram and interact in English with our English teacher. Buenas tardes, como ya sabéis, os voy a traducir lo que ha hecho mi compañero Alex. Hemos estado trabajando en un taller de Instagram, que consiste en hacer fotos a los alimentos que aparecen en estos cuentos y después colgarlos en Instagram. Os voy a explicar la siguiente clase. Hicimos un taller de cocina, en el que realizamos una cocina de alta gama, con los ingredientes de los cuentos. Hola, el meu nom és Sara. Com ja hem contat els meus companys, hem estat treballant fa uns mesos sobre diferents contes. A més, hem utilitzat la famosa aplicació Instagram per penjar les fotos, ja que també hem fet un taller de cuina. Així tenim diferents fotografies pujades a Instagram, ja que amb aquesta app podem interactuar i relacionar-nos amb els diferents usuaris. En aquest cas, hem fet un ús educatiu d'aquesta red social. Com han treballat també amb altres tallers que hem fet, no només el de It's a Tale, han treballat la competència comunicativa, saben com parlar davant d'un públic i hem treballat amb tots tres idiomes, tant castellà, valencià com anglès, i ja finalment, per a concluir la inauguració d'aquesta exposició, que després quedarà exposada així al pasillo, doncs donem pas a la directora del centre, Remedios Barona, per a agrair-vos l'assistència. Moltes gràcies. Bona vesprada. Benvinguts als pares i mares que esteu així. Els xiquets, com sempre, estem per així. Jo vull donar-vos la benvinguda, demanar disculpes perquè estem on estem, això és la biblioteca del centre, per les vesprades ells estan fent coses, però això s'utilitza també com a estudi. Llavors tenim alguns xiquets ahí i sé, però no tenim un altre espai, això ens fa falta una biblioteca més gran per tot el que es fa. Demanem disculpes perquè no estem de la manera més còmoda. Però bueno, jo penso que és important el que sempre dic que això no serveix que estiguem soles els professors si vosaltres no esteu darrere des de casa en nosaltres treballant al mateix temps. I això és una qüestió vostra i nostra, l'educació dels vostres fills i la formació. Crec que està molt bé el treball que han fet, que jo he vist que la competència comunicativa és algo que els centres estem treballant moltíssim perquè és bàsic, la competència lingüística en aquests temes és bàsic per a expressar-se i per a qualsevol carrera, per a qualsevol treball, per a lo que sigui. Una cosa que treballem molt des del centre, us dic a tots els nivells, estem des del curs passat treballant-ho. I així veu la mostra, els artistes, molt bé, alguns més nerviosos que altres, però suposo que els ha imposat un poc, però està molt bé. Jo vull dir als alumnes que estic encantat i que pense que mos heu transmitit molt bé el que heu estat fent i crec que s'ha enterat, no? I si vegeu, han inclús triat un menjar d'acord amb els contes que hi ha. Jo crec que sense res més passem a provar un poc el xicot de Tagape.